Torna al Cursal el cicle Gust de Jazz, que des del 2015 porta al Cursal concerts de jazz en un ambient de club on poder fer un mos i escoltar jazz de qualitat. El cicle arrencarà el diumenge 24 de març a les 8 del vespre amb Chino and the Big Bed. Chino és un dels protagonistes de l'escena jazzística de Barcelona, amb Fede Salgado al contrabaix i Jay Klamburg a la bateria. Al Cursal es podrem veure acompanyats pel Sax Attack, amb Pol Pedrós i Pol Prats al saxo tenor. El cicle continuarà el 12 de maig a les 8 del vespre amb Napos Quintet, integrat per David Muñoz, Pere Fobet, Jordi Franco, Jimmy Jenks i Matthew Simon. Aquest quintet salta còmodament d'estil a estil, d'una manera electrificant, fresca i única. Funk, rock, blues, country, jazz i el que els vingui al cap en les seves improvisacions. I la veritat és que el jazz ha sigut també una música que s'hi han englobat moltes coses, que a vegades s'han fet coses que la gent s'han pensat que és una mica complexa o que hi has d'entendre molt o que és una cosa snob, no? I la veritat és que des d'aquesta casa sempre hem mirat de fer coses que es puguin entendre, buscar els estàndards amb alguns grups que fan peces pròpies o part de repertori propi, però sí que buscar els estàndards, no? Les cançons que ens han acompanyat durant més de 100 anys i que la gent coneix i que a més és una forma de gaudir, no? El cicle Gust de Jazz permet prendre alguna cosa o fer un mos mentre es gaudeix de bona música en un ambient de club, amb taules disposades buscant la màxima proximitat a l'escenari de la sala petita del Cursal. Es tracta d'una iniciativa conjunta de l'Espai Gastronòmic del Cursal i el Teatre, que va arrencar l'abril del 2015. Com solem dir, la programació del Cursal una característica que té és que no només es fa des del Galliner, que en bona part sí que és així, sinó que hi ha tota una part de la programació que es fa amb persones més especialitzades, per entendre'ns, que hi entenen més que nosaltres, i això és un luxe que tenim al Cursal, no? I també a la sala petita del Cursal, dijous a 9:45 del vespre, es podrà veure el concert teatralitzat de tangos amb Duo por la Vida Tango, dins de la seva gira europea. Amb una posada en escena innovadora, prenent com a base un tango de càmera amb un aire teatral i de cafè-concert, proposen un espectacle musical amb l'objectiu d'arribar a l'ànima de qui ho apreciï. Se van a encontrar este jueves con un dúo de piano y voz, donde repasaremos clásicos del repertorio de tango, un repertorio de tango que abarca temas de Mores, de Piazzolla, por ejemplo. Y la búsqueda nuestra es una búsqueda donde poder recrear al artista como un elemento de y para el pueblo. Es muy importante para nosotros ese contacto con la gente, ¿no? A su vez proponiendo siempre que si no estuviéramos los artistas en el escenario, no habría quien contar historias, pero si no estuviera el público, no hay a quien contarle una historia. I el mateix dijous, però en aquest cas a l'Espai Gastronòmic del Cursal, es podrà viure el Dijous Llarder a ritme de jazz, una vetllada a ritme de jazz amb una proposta gastronòmica ideada especialment per l'ocasió i el ritme del duet format per Toni Solà al saxo i Marc Martín al piano.